I el festival Planestiueja torna aquest estiu i ho vol fer consolidant-se amb 7 concerts en 7 espais diferents. El festival que celebra les Planes d'Ostola no només aposta per la cultura, sinó també per la solidaritat, i un dels concerts, el de l'Andrea Motis, els beneficis aniran destinats a la Fundació Albert Bosch. Tigres i cavalls, hipopòtam i algun gall. Artistes com el Pot Petit, Sara Terraza, Manu Guix, Pep Sala, Pedro Guerra, Andrea Motis i Tomeu Penya passaran per la tercera edició del Festival Planestiueja. Aposten per 7 concerts en 7 espais diferents de les Planes d'Ostola durant els mesos d'estiu, amb la voluntat d'arribar a tots els públics. Nosaltres el que apostem és per uns concerts de proximitat en uns espais únics i incomparables. A les Planes, doncs, tenim la gran sort, doncs, de tenir uns establiments que tenen els espais molt ben arreglats, els jardins, doncs, són preciosos, i el que vam buscar és aquesta complicitat de fer algun d'aquests concerts en aquests establiments privats, des de restaurants, allotjaments rurals, de manera que la gent també pogués visitar uns espais que normalment no estan oberts en el públic. No? I després el que buscàvem era fer propostes musicals de molta qualitat. El festival va més enllà i aposta també per la vessant més solidària. Els beneficis del concert d'Andrea Motis, que actuarà el dissabte 18 d'agost a 2:15 al restaurant La Corenya, aniran destinats a un dels projectes de la Fundació Albert Bosch. El que pretén és aconseguir fons per un projecte molt concret que estem treballant des de la Fundació Albert Bosch, que és la renovació de la planta d'oncologia de l'Hospital Vall d'Hebron de Barcelona. La Fundació té com a missió promoure la recerca en tot el que fa referència al càncer infantil. Una proposta d'estiu de la Garrotxa que aposta per artistes de renom i que actuaran els dissabtes dels mesos de juliol i agost.